coixí incòmode, aquest equilibri que devia viure vostè en primera persona. Bueno, tots els directors tenen són aquest coixí amortidor entre les pressions, les lògiques i les no tan lògiques, dels amos dels mitjans, dels grups de pressió polítics i econòmics, i la pressió per sota de que tu, que ets periodista, entens i lluites amb ells, que és la de publicar tot allò que saps. Al final, la definició del periodista la diu el Narcís Riera, que és aquest periodista veterà que surt a la novel·la, que de fet no només aconsella en el director del Crònica, el Dani Santana, sinó que diria que és el personatge entranyable, l'únic personatge entranyable del llibre, que agafa la mà al lector des del capítol 2 i l'arrossega fins al capítol 40. No? Doncs ell hi ha un moment que tot això ho expressa i ho diu bastant bé. Posar persones com vostè o com Mònica Terribas a dirigir un mitjà de comunicació és paivagar un periodista dels rebels, dels que diuen les coses pel seu nom, o volen dir-ho? Pot ser que la ment sigui així de perversa, però m'estimo més pensar que no. Que precisament per la vàlua de la Mònica està molt bé que sigui una directora de TV3, perquè primer s'ha demostrat amb les audiències que hem sigut líders els últims 5 mesos, quan feia anys TV3 que no ho era, però sobretot perquè els periodistes estem molt ben blindats. Sabem que tenim cobertura aèria, que la nostra directora no ens deixarà amb el cul en l'aire, que ella és la primera de ser la més valenta de totes. I per tant, jo crec que és una garantia per tots nosaltres, per tots els que treballem als serveis informatius de TV3. Frases com la que vam poder sentir pocs dies després de l'entrevista que fa poques setmanes va fer Mònica Terribas al president Montilla d'un dirigent del PSC que deia que la directora de TV3 anava malfollada, que havia estat molt agressiva, que havia estat un interrogatori. És que valoren molt poc la nostra professió? Sí, la valoren molt poc. O sigui, pot pensar el senyor Miguel Ángel Martín, aquest que deies, regidor de l'Ajuntament de Barcelona, que les preguntes han sigut un interrogatori massa agressives. Això ho pot pensar i ho pot dir. I ho diu el Josep Maria Balcells, que era periodista i que és diputat del PSC al Parlament. I ho diu el Joan Ferran, que és el portaveu del PSC a la Comissió de Control Parlamentari, per tant, també treballa molt sobre els mitjans i també opina el mateix. Tots tres, jo crec que en aquest sentit capixen fora de test. El mateix president Montilla va trucar a la Mònica per dir, escolta, l'entrevista vas fer el que creies que havies de fer, jo vaig respondre el que creia que havia de respondre i aquí no hi ha cap problema i et demano disculpes pel que han fet els meus companys de partit. Ara bé, més enllà d'això, que ja és criticable, i és molt criticable, el que ha fet el Miguel Ángel Martín López de dir que va malfollada la directora i que és mala persona, jo crec que això, com vaig escriure al periòdico l'endemà d'aquells incidents, és un exemple molt clar de misogínia al segle XXI, que és impresentable que ell no hagi dimitit, que no l'hagin expulsat del partit, que continuï tenint 3 càrrecs públics com té, perquè ens porta després en un partit d'esquerres i un partit progressista. Això ens porta molts anys enrere en la lluita per la paritat, pel feminisme, per totes aquestes coses tan lògiques. I deia una altra cosa en l'article, i perdona que m'autociti, però com que vaig pensar sobre aquell tema, la idea que tinc és aquesta i per tant la continuo mantenint. Si això ho hagués dit d'un negre, hagués sortit un negre per televisió i hagués dit que va mal follat, una expressió similar, segur que l'haurien expulsat del partit, segur que l'haurien fet dimitir. En canvi, contra les dones tot s'hi val. Encara avui, al segle XXI, al primer món, a casa nostra. I em sembla indecent. Però la reflexió que fèiem una mica al principi, la desvàlua de la nostra professió, perquè d'un periodista s'espera que intenti treure el convidat al màxim que ell pugui. Sí, sí. Per tant, menys alguns sectaris de partit polític que el que voldrien és propaganda en lloc d'entrevistes. Si els hi fa nosa, el Polònia. La sàtira política els fa nosa. Només una televisió potent i que té els principis clars, com és amb el Paco Escribano quan va començar de director al Polònia, i després amb la Mònica Terribas es pot mantenir un programa així. Sempre havíem somiat fer les Spitting Images de la BBC a casa nostra. Tenim el Polònia. Sensacional, jo crec que diu molt a favor de TV3. El llibre, més per persones que no estiguin en el món del periodisme que no pas per persones que estiguin en el món del periodisme? Aquells que estiguin estudiant periodisme i llegeixin el llibre, què els hi hem de dir? O què han d'entendre, o quina reflexió han de fer, que no hi ha res a fer? El llibre és per tothom. O que hi ha molt a fer encara? Espera, aquí hi ha moltes preguntes. Anem a pams. El llibre és per tothom.
Jo em presento el Premi Sant Jordi de novel·la, on després veig que en el jurat no n'hi ha cap que sigui periodista. Tots són professors de literatura, gent culta, i els va agradar la novel·la fins al punt que van trobar que de les 30 i escaig que ens vam presentar era la que més s'estimaven de premiar. Per tant, jo no escric la novel·la per un grup d'amics, ni per un gremi de periodistes companys, ni per les facultats. Escric una novel·la que retrata un món, que és aquest de la manca de llibertat a través del periodisme, amb la vessant de la corrupció pel mig i del terrorisme jihadista, també amb la manera com es programa mentalment, com s'arriba a una persona feble mentalment, jove, vinguda de fora, que no se'n surt prou al nostre país econòmicament, quins són els mecanismes que fa servir Al-Qaeda per arribar a programar mentalment una persona perquè esdevingui un terrorista potencialment suïcida. No? Per tant, jo aspiro a fer una novel·la, com està passant i diuen els crítics i les vendes fins ara per sort i toquem fusta, que agradi a tots els àmbits i que retrati un món. Podria ser un món dels advocats, m'hauria hagut de documentar molt més, el món de la jardineria m'hauria hagut de documentar molt més, i el món del periodisme i de les esferes de poder que he tingut accés en els últims 10 anys, doncs, el tenia fresc. I als estudiants de periodisme crec que els hi serà interessant el relat, molt interessant. A les redaccions m'estic trobant els companys periodistes de ràdio, de tele, de premsa escrita, que s'ho estan llegint i s'estan identificant. És a dir, això també ens passa a nosaltres. No? I això m'ho estan explicant a qualsevol ciutat de Catalunya que estic anant per presentar el llibre, i estic parlant amb els mitjans, com a les Illes, com a Palma de Mallorca. No? I l'altre és els periodistes joves que estan a la facultat, doncs, home, tindran alguna clau més per perdre una miqueta la innocència i la ingenuïtat i la candidesa i la bona fe. Però no hi ha res a fer o queda tot per fer? No ho sé, això és una novel·la. Si hagués volgut fer un manifest sobre l'ofici amenaçat del periodista, hauria llogat al Col·legi de Periodistes i hauria llegit un manifest i no hauria tingut cap mena de repercussió. Jo no volia fer una denúncia, volia fer un llibre. I pel que sembla, la repercussió està sent tan bèstia que estic sent ara aquí el defensor de la classe periodística. Jo no vull ser el degà. Prefereixo ser president del Barça que el degà del Col·legi de Periodistes. En un mitjà de comunicació, abans d'un anunci que una crònica? En un mitjà de comunicació, abans un anunci que una crònica. En aquest cas, un diari. Jo crec que els percentatges estan estipulats. Que hi ha d'haver... en els temps que no hi havia crisi, hi havia molts anunciants als diaris de paper, hi ha un màxim de publicitat a posar en un diari de paper. Això està regulat. I per tant, tot hi té cabuda. L'anunciant és el sistema de finançament del diari. Els diaris s'aguanten més pels anuncis que no per les vendes a quiosc o subscripcions. Però, per exemple, l'altre dia feia la reflexió mentre em dutxava amb el senyor Jordi Basté. Ara canvia, es dutxa amb el Basté. Sí, jo vaig variant, la varietat està al gust. M'imaginava com s'havia de sentir, o es pot ficar en la pell d'ell, com es sentiria vostè l'endemà de les nevades. Com obre un el món a RAC1 per parlar de FEX Endesa, quan FEX Endesa segurament és un dels màxims anunciants del grup Godó? Però FEX Endesa ha reconegut que les coses no els hi han anat bé. Serà per causa major, serà per la nevada, serà pel que sigui, però li han caigut 33 torres i han deixat 200.000 gironins 3 dies sense llum i fins a 4.000 gironins 9 dies sense llum. Però un parla amb total llibertat de FEX Endesa? En el cas del món a RAC1, l'altre dia el Cuní als matins deia: els meus companys de l'equip comercial no estaran contents, però jo haig de dir que FEX Endesa Quan un periodista ha de dir els meus companys de l'equip comercial no estaran contents... No és un periodista qualsevol, això ho diu el Cuní, que li agrada fer aquestes demostracions, no? I que és un crac, però sense dir la frase prèvia, tots podem dir el que volem. He estat 7 anys a RAC1 i he dit sempre el que he volgut, sempre. Perquè el pitjor és l'autocensura? El pitjor, no ho sé. No, el pitjor és la censura, que l'autocensura. Sí? Sí, perquè l'autocensura finalment és una cosa que depèn de tu i que... Però es porta molt en el món del periodisme. Però finalment, si és autocensura, és que depèn de tu i que te la poses tu, per tant ho has decidit tu, no pots culpar ningú més. Si és censura, llavors és una cosa greu, que et ve imposada, que és poc democràtica, i estem aquí els mitjans de comunicació, els periodistes, per fer el control de qualitat de la democràcia, em sembla a mi, no? El que és anomenat quart poder, els mitjans de comunicació, és el primer poder? No, ni de bon tros. No, ni de bon tros. L'expressió del quart poder em sembla ben trobada i em sembla encara vigent avui en dia.